Bé, em toca dir algunes paraules de Cloenda a nivell institucional i vull expressar que precisament quan vam triar a l'oficina doncs, tractar la matèria que avui hem tractat, els vincles entre gènere, poder i corrupció, érem perfectament conscients de que entràvem en un territori certament, podríem dir, poc explorat, per dir-ho d'alguna manera. La recerca en aquest àmbit hem vist que era o és encara incipient i també, com hem pogut comprovar al llarg de la jornada, ens movent encara més en l'àmbit, diguéssim, dels indicis, mai evidències, que no pas de les certeses. Per aquesta raó, voldria agrair especialment a les persones expertes que avui ens han acompanyat, tant aquesta tarda com pel matí, perquè compartint els seus coneixements i experiències, evidentment, ells eren perfectament conscients que l'ocasió no era favorable al lluïment. Per una institució com l'Oficina Antifrau, que treballem per la prevenció i per l'enfortiment de la prevenció de la corrupció i l'enfortiment de la integritat pública, hem d'entendre que és una obligació impulsar i difondre el coneixement sobre tots aquells factors, el tractament dels quals poden impactar en la millora de la integritat. Només d'aquesta manera tindrem coneixement de causa per fer una cosa que ens toca, que és recomanar política als polítics. I aquí voldria simplement explicar una cosa que és recent. No fa ni encara un mes, concretament el dia 11 de juny d'enguany, el govern de Catalunya va aprovar un acord pel qual es compromet a elaborar una estratègia de lluita contra la corrupció i enfortiment de la integritat pública. L'horitzó temporal que s'ha marcat el govern és de 6 mesos per formular la proposta en aquest sentit i després 2 anys més per implementar les actuacions en què aquesta proposta s'acabi concretant. Es parla de 25 línies d'actuació. Des de l'oficina, naturalment, valorem molt positivament aquesta iniciativa perquè representa un salt qualitatiu respecte del que havia succeït fins ara, en termes, sobretot en termes de com es manifesta i s'expressa la voluntat política en aquest àmbit de prevenció i lluita contra la corrupció. D'acord amb el principi de transversalitat de gènere, consolidat l'any 1995 a la 4a Conferència Mundial de les Dones a Beijing, la igualtat i equitat de gènere s'han de situar com a eix transversal de totes les polítiques públiques, també les d'integritat i lluita contra la corrupció. Només si coneixem millor com interaccionen gènere, poder i corrupció, es pot realitzar aquella anàlisi prèvia de l'impacte diferencial de la política pública segons el gènere. L'exercici de reflexió col·lectiva que hem tingut ocasió de fer avui aquí és un primer pas, si volen, tot el modest que considerin, en aquesta línia, precisament. Els vull avançar que els continguts que hem compartit avui aquí seran objecte d'una publicació que tan bon punt estigui enllestida, doncs posarem a disposició de tot el públic en el nostre web. També vull informar-los que la despesa que hem pressupostat per la realització d'aquesta jornada ha estat de 6.305 euros. I finalment, agrair naturalment a la Diputació de Barcelona, concretament a la casa, a l'oficina de les dones de la Casa Bonmaison, per la cessió gratuïta d'aquest espai, a l'Institut Català de les Dones per la seva col·laboració i a tots vostès l'assistència i atenció i participació. Gràcies.